Portem molts dies sense veure-us i no volia acabar el trimestre sense fer-vos arribar aquest missatge. Durant aquests dies, nosaltres també hem aprofitat per a compartir estones amb les nostres famílies. Tornar a trobar moments per a fer aquells hobbies que teníem oblidats. Llegir aquells llibres que estaven agafant pols a la prestatgeria. I cuinar receptes delicioses per a no passar gana. I fins i tot aprofitant per fer esport amb coses que trobem per casa. Però no us penseu que ens hem oblidat de vosaltres. Hem trobat la manera de trobar-nos, ni que sigui virtualment. Per pensar com us podríem seguir ajudant a créixer i aprendre amb nosaltres. I sobretot, acompanyar-vos durant aquests dies. Heu superat tots els reptes que us hem proposat i això a nosaltres ens ha ajudat per tirar endavant. I ens ha demostrat que junts som més forts i més valents. I que les setmanes no són iguals sense anar a l'escola. Per això us volem dir... Aquests dies us trobem molt a faltar. Trobem a faltar les vostres rialles. Trobem a faltar les vostres abraçades. El soroll comple de vida a l'escola. Compartir estones i experiències amb vosaltres. Fins i tot haver de demanar silenci quan teniu tantes ganes de parlar. Així que, quan ens tornem a trobar, no dubteu que ens tornarem a abraçar, a jugar i a aprendre junts. I sobretot, tornarem a donar sentit a la nostra escola, perquè junts som una gran família. Let me tell you about a love natural, oh that love actual, love that you just can't help feeling, when feelings with meanings keep on appearing, and it's almost midnight, the time is coming up, the time is getting closer, the time is almost here, life is upon us, and the time for love is here and now. When I look at you, oh I feel my heart, oh I feel real love deep inside. Oh love natural, I can't believe how you do to me. You make me feel, oh how you say, feel so special. Oh love natural, I can't believe how you to me. You make me feel, oh how you say, feel so special. Let me tell you something, no. Feel my heart.